Tell to the camera what the fuck are you doing. I don't know. No té oli i intenta fer What the fuck el... are Però si you això és més doing? gruixut que jo. Intenta fer el pernil... el pernil, tio. El pollastre. El pollastre, però bullit. Amb una paella. What do you think? What do you think? You don't know. I have a spoon. I I have have a chicken. spoon chicken. Good luck with that Thank you. piece of shit. Bruno Harrell. Bruno. Bruno. That's twice. Mi amigo is okay. Estem a Múnich i estic menjant amb les mans perquè no tinc forquilla ni res. Menjar precuinat de... Jo sí. Perquè aquesta zorra ha posat una forquilla per ell i la meva no sap on l'ha deixat. Hem comprat xocolata i com que no tenim nevera, S'ha de dir que està en obra, saps això? sí, és una finestra i l'hem deixat darrere la finestra perquè fa un fred que flipes i és pues, una nevera natural. T'ha enfocat? Que sé, calla, sempre està aquí pesau ets. Pesau. No tenen tomàquet. Que no existeixen encara. Tomato. Tenim salsa de tomàquet. Salsa de tomàquet al pano! Dale, dale. It's not safe, but I never run away, even when... El dinercito. Què passa? Fots una cara de merda. No sé. Tot el dia.